Hola, què tal? Com està? Molt bon dimarts. Temps que tendeix a l'estabilitat i a l'obertura de les grans clarianes. A primeres hores d'aquest matí encara molts núvols baixos, però tendència, com dèiem, al sol, tendència cada cop al cel més serè, que farà que aquesta nit baixin en picat les temperatures. Temperatures que poden baixar més de 8 graus en hores nocturnes. Hem parlat els darrers dies de poc fred en nocturnitat i aquesta pròxima nit tornaran les glaçades a les valls i fondalades. Fotografia ens capta amb el cel bradosa. El que queda de pont, aquel que queda de dies festius, el temps ha de ser ben estable i assolellat en conjunt. Aquest dimecres el sol serà el protagonista amb el permís d'algunes boires matinals i també alguns núvols baixos vessant per la serra transversal, sobretot zones altes de la vall d'en Bas. Però com veuen, temps benèvol, temps molt plàcid i amb el mateix cel serè facilitarà que les temperatures mínimes es desplomin respecte als últims dies. Tornen les glaçades i caldrà abrigar-se a primeres hores del matí. 2 graus negatius a la vall d'en Bas, 1 grau negatiu a les planes d'Hostoles, també 1 grau negatiu a la vall de Bianya, fins a 2 sota 0 també podrien baixar a Mieres, 0 graus a Besalú i, com és habitual, 3 graus de mínima a Santa Pau. Menys fred en aquest sector, però en general la nit es presenta força freda en conjunt amb aquestes glaçades en general de caràcter dèbil i les temperatures màximes amb poques variacions entre els 12 i als 14 graus. A la resta de comarques de Girona, temps també molt estable i moltes boires matinals a la comarca d'Osona i en altres punts del prelitoral gironí. Alguns núvols baixos poden fregar alguns municipis arran de la costa, al Baix Empordà, també la selva marítima, núvols en general poc desenvolupats. I a partir de mig matí i migdia es pot enteranyinar o enterbolir una mica el cel cap a la Cerdanya i el Ripollès, una petita massa de núvols que frega aquests sectors del Pirineu. Temperatures mínimes que es desplomen amb glaçades generalitzades i temperatures màximes entre els 10 i els 15 graus. Com dèiem, el que queda de pont no ha de ploure i ha de fer en general molt bon temps, temperatures amb poques variacions, això voldrà dir que seguiran les glaçades matinals i les màximes es mantindran cada dia entre els 12 i els 16 graus, especialment a la Baixa Garrotxa. Com dèiem, dijous i divendres, cel totalment serè, molt de sol, al cap de setmana, sobretot diumenge, es podria enterbolir mig a nuvolar una mica més perquè arribaria una massa de núvols, però com veuen, no esperem més precipitacions de cara als pròxims dies, el que queda de pont molt ben aprofitable pel que fa a la meteorologia. Nosaltres ens acomiadem aquí. Que vagi molt bé. Fins demà.